Josep Parelló i a mi se m'ha encarregat de moderar aquesta sessió. Soc professor a la Facultat de Física i he tingut certa experiència amb el treball d'art i ciència des de la meva època d'Art Santa Mònica i ara recentment també estem treballant amb eines digitals per tal de fer una ciència més participativa. Aleshores, a mi se m'ha encarregat una mica moderar aquesta sessió i el que sobretot volia era començar amb algunes dades així molt planeres o molt contundents, si voleu. Ja que som científic o ja que soc científic, m'agrada també parlar amb el poder de les xifres, per exemple. I aleshores, seguint una mica la introducció que ara s'ha posat i contextualitzat, podríem parlar, per exemple, que l'any 98, el 1998, que ja fa uns quants anys, és quan es funda, per exemple, la Viquipèdia. I llavors també en aquell moment també està en ple creixement Google. Google, que ara mateix té uns 19.000 empleats arreu del món, amb xifres de l'any 2009, o fins i tot que Facebook, a principis d'aquest segle, ja es funda i ara té 1.100.000 usuaris, té més de 1.000 milions d'usuaris, i que després Instagram, també a partir del 2010, també es funda i té 300 milions d'usuaris, a data de desembre de 2014. Per una altra banda, també he agafat xifres que he buscat aquest matí, que se m'han acudit, i que també he trobat, per exemple, que hi ha una notícia molt recent, del 24 de març de 2015, que el consum global en la indústria del videojoc és de l'ordre de 996 milions ara mateix al nostre país i ja està superant el sector audiovisual. O, per una altra banda, també el 22 d'abril de 2015 sortia una notícia al Wall Street Journal on es deia que Spotify ja té un valor superior als 400 milions d'euros i que és superior al valor de tota la indústria musical als Estats Units. També us puc arribar a dir que Nature, per exemple, que seria la revista més emblemàtica del coneixement ara mateix i la que té més ressò mediàtic, ja està apostant d'una manera molt clara amb això que ara s'anomena els Open Journals, o sigui, són revistes on la llicència i els drets d'autor es preserven per part de l'autor i al mateix temps tots els journals o totes les revistes són d'accés obert, són de lliure accés per tothom que ho vulgui consultar. Parlava abans de la Viquipèdia i també he rescatat un parell de dades que també diria que són molt contundents i les compararia, per exemple, amb l'enciclopèdia catalana. La Viquipèdia en català ara mateix té l'entorn de 500.000 entrades i l'enciclopèdia directament en pot tenir unes quantes més, però si parlem amb el número de visites a l'any, la Viquipèdia té 18,9 milions de visites cada any. La Viquipèdia en català, em refereixo. I també en tot aquest coneixement digital, i amb això acabo, ara mateix hi ha el gran desastre del Nepal, també hi ha cert activisme que d'alguna manera, gràcies a la cultura digital o les xarxes digitals, han pogut intervenir, per exemple, amb el vessament del Golf de Mèxic, de la British Petroleum, ja fa uns anys, i que gràcies a eines de tecnologia molt bàsica van poder fer un mapeig de la magnitud de la tragèdia. O ara mateix al Nepal, mitjançant l'utilització de mapes, estan podent mapejar i cartografiar molt clarament la gran incidència del desastre que està passant després del terratrèmol. I amb això acabo. I el president Obama, ara tot just fa un mes, directament va anunciar que destinava 240 milions d'euros a les noves maneres d'intentar ensenyar la ciència, la tecnologia i les matemàtiques, i ell cridava a una crida a l'acció i reclamava un retorn a l'experiència i concretament citava dues paraules que són relativament noves, que són el món maker o el món de la ciència ciutadana. Amb això us vull donar la benvinguda, moltes gràcies per ser aquí, i directament sobretot el que ens anem a parlar avui és sobretot del paper de la cultura i la ciència en l'era digital i d'una manera més reflexiva i sobretot incidint en la part de compromís. I dono pas al primer dels conversadors que tenim aquí, que seria el Joan Manel Tresserras, que és comunicòleg i doctor de Ciències d'Informació i professor del Departament de Mitjans i Comunicació i Cultura de l'Autònoma de Barcelona. I sobretot destacaria que ha estat òbviament director del seu departament, entre el 91 i 93, però a partir d'aquí ha estat membre del conseller del Consell d'Audiovisual de Catalunya entre 2000 i 2006 i després també ha estat entre 2006 i 2010 ha estat com a conseller de Cultura i Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Jo directament quan se'm va demanar de moderar aquesta, i ara sí que moderaré i callaré,
Doncs a mi se'm va ocórrer directament, em va venir directament al cap. L'any 1994 vau rebre un premi Joan Fuster, d'assaig, sobre la cultura i la cultura de masses i la postmodernitat. No sé si ara tot allò que vau escriure allà, juntament amb l'Enric Marín, si té algun sentit, només 20 anys, com ha canviat el panorama? Bé, molt bona nit, Terme, moltes gràcies per la invitació i a tots vostès per venir. Realment, des del 94, efectivament, han canviat moltes coses, substancialment. Jo crec que des del punt de vista de la cultura, el que ha canviat, i és el que canvia cada vegada que un canvi tecnològic ha impactat profundament en la cultura i l'ha modificat, és que canvia la relació entre tres vectors principals. Un és l'alta cultura o la cultura d'èlit, un altre és la cultura popular i l'altre és la cultura de masses que no es pot entendre si no és en connexió amb la cultura d'èlit i amb la cultura popular. És a dir, aquesta cultura industrialitzada que per industrialitzar-se pren elements i formats i models i llenguatges i recursos i temes de la cultura popular però també de la cultura d'èlit. Aleshores, cada vegada que hi ha un canvi tecnològic important, això modifica la relació que hi ha entre la cultura d'èlit, la cultura popular i la cultura de masses. En aquests moments, per exemple, i només a tall d'exemple, perquè crec que això és el més rellevant, en la cultura popular tenim que per primera vegada en la història una cultura que és concebuda des de la proximitat, que es fa a través de procediments artesanals, que habitualment és molt participativa, com és la cultura popular, pot ser immediatament difosa globalment. I això és una cosa que mai abans no havia passat. És a dir, la cultura popular mai no ha tingut una tecnologia molt sofisticada. Mai no l'havia tingut a l'abast. I en aquests moments hi ha uns recursos assequibles que l'economia, diguem-ne, no sol ser una barrera i que permeten immediatament aquesta cultura popular difondre-la globalment. Aleshores, aquesta frontera que hi havia tradicionalment entre la cultura feta des de la indústria, que eren els grans grups de comunicació, els grans mitjans, les grans estructures, les indústries de la consciència, que deien els de l'Escola de Frankfurt. Doncs aquesta frontera amb la cultura popular, aquesta frontera hi ha molts elements en els que s'esborra. Jo crec que aquest és un dels grans canvis, aquesta diferent relació entre aquests vectors. També n'hi ha molts d'altres en el sentit que és veritat, com diu el discurs apologeta d'internet i de les xarxes i de la digitalització, que la facilitat d'accedir als continguts culturals, a les fonts de la informació i relativament al coneixement, doncs evidentment ha augmentat exponencialment. I el que tenim és molta més informació disponible. Dient-ho des d'una metàfora alimentària, diria que podem menjar molt més. No estic convençut, en canvi, que mengem millor. Perquè mentre ens dedicàvem a cantar, i ho fem encara, i cal fer-ho, les grans possibilitats, les enormes possibilitats que tenen aquestes tecnologies perquè l'accés a la cultura sigui més democràtic i més universal, que això és veritat, realment el marc en el que ha pregut això és el marc capitalista, per simplificar, i qui té més diners té més capacitat d'intervenir en la modelació de quins són els usos que se't donen aquestes tecnologies. I aleshores és veritat que, de moment, la xarxa ha servit també per eixamplar les possibilitats del blanqueig de diner, del narcotràfic, del tràfic d'armes, del tràfic de blanques, del tràfic d'òrgans, del comerç de sang, de tot aquest tipus de coses. És a dir, que la xarxa dona moltes oportunitats, però de moment fa la sensació que els actors internacionals més perversos n'estan traient més profit que no pas el que entre tots en traiem per fer la cultura més accessible. I d'altra banda, per anar una mica ràpid i sintetitzant, jo crec que hi ha un altre factor, i és que aquesta facilitat d'accés als continguts culturals ha alterat la nostra valoració d'aquests continguts culturals. Si ja partíem d'una situació en la que, en general, la reputació de la cultura, el lloc en el que situàvem la cultura dins de la vida social, la importància relativa que li atorgàvem,
ja no era molt alt, en el moment en què ens ha donat la sensació que per unes vies o altres hi podíem accedir pràcticament gratuïtament, que tot estava permanentment disponible, hem devaluat l'acte mateix d'accedir a la cultura. Aleshores, primer, contem que no cal pagar-la. Això vol dir que en aquests moments hi ha un gravíssim problema de canvi de model pel que fa a la remuneració del treball creatiu i del treball intel·lectual i d'aquest tipus de treball. Perquè si la pròpia gent que hi treballa a vegades no fa de consumidor i no està disposada a pagar per aquests productes, doncs si regalessin bistecs pel carrer, els carnissers moririen de gana, diguem-ne, no? I buscarien una altra devoció. Jo crec que això és molt important. És a dir, tornar a recuperar, diguem-ne, una certa centralitat i un cert respecte discret pel que és la cultura i per la gent que hi treballa. I aquesta és una qüestió important. I una conseqüència indirecta d'això i de més fenòmens és que això porta a una banalització de la cultura, perquè allò que no es paga, allò que no ens costa diners, tendim a banalitzar-ho. I en conseqüència, el que acabem pensant és que la cultura finalment és entreteniment. I això acaba generant persones que el que busquen en la cultura és només entretenir-se. I de fet, hauríem de convenir que probablement només t'acabes entretenint de veritat quan ningú vol entretenir-te. És a dir, que la cultura és interessant per ella mateixa. I el màxim interès s'obté a partir d'un cert esforç, d'una educació del gust, és a dir, d'un conjunt d'elements que cal aprendre. Com que la ignorància no s'autodiagnostica, és veritat que hi ha moltes persones que fan professió de fe i reivindiquen el dret a la ignorància. I probablement estan en el seu dret. El problema és que la tria per la ignorància no és una tria lliure, perquè la persona que no és mínimament culta no es pot fer una idea crítica del que té al davant i, per tant, no tria amb llibertat. I aleshores aquí tindríem un conflicte de visions que no és fàcil de desemmaranyar. És a dir, que és veritat que les llibertats s'han de respectar al màxim i inclouen l'objecció de consciència respecte a la cultura. El que passa que, en general, també la gent que hi accedeix en bones condicions, té una connexió de qualitat, un accés de qualitat a les fonts de l'art, al coneixement i a la cultura, generalment no hi renuncia. Per tant, alguna cosa bona deuen tenir. I el que passa és que hi ha moltes persones que no disposen, en moments crítics de la seva vida, dels instruments i dels recursos com per després poder aprofitar aquest potencial de les noves tecnologies per apropiar-se de la cultura. Més aviat, qui s'ha apropiat dels patrimonis de les cultures humanes han estat unes quantes grans companyies, que són aquestes que tenen grans valoracions creixents a les borses, i que en aquests moments han fet com les guixetes dels burots en els camins del segle XVIII o ara les autopistes. És a dir, que per passar la gent ha de pagar. I pots pagar a través de l'operadora de telecomunicacions o pots pagar cedint temps del teu cervell a les agències de publicitat. És a dir, que d'una manera o altra tu pagues, d'una manera o altra pagues. I hi ha patrimonis de les cultures de les diverses societats que en aquests moments se les han apropiat algunes companyies. És a dir, el negoci de Google no remunera les cultures humanes per poder posar-se la gorra i cobrar l'accés, o en qualsevol cas condicionar l'accés. Després es poden obtenir els recursos de molts altres llocs. Jo diria que aquests són alguns dels elements, n'hi ha molt més, però aquests serien els substancials de coses que han canviat des del 94 o des dels primers 90 fins ara i que de moment ens han deixat sense massa resposta. És a dir, havíem fabulat moltes coses, hem fet servir moltes metàfores, hem imaginat molt com seria el futur, hem parlat d'intel·ligència col·lectiva, hem parlat de moltes coses d'aquestes, però realment no hem tingut unes polítiques clares, ni hem tingut uns dissenys de pràctiques, ni hem generat empreses col·lectives prou potents, amb excepcions. El tema de Viquipèdia, programari lliure, és a dir, hi ha hagut algunes iniciatives molt potents, però en altres terrenys, diguem-ne,
és una batalla que no tinc la sensació que des de posicions progressistes estiguem guanyant. Moltes gràcies. Ara em poso a presentar Jorge Wagensberg, és físic, és professor a la Universitat de Barcelona i, a més també és àmpliament conegut perquè entre el 91 i el 2005 va dirigir i va fins i tot crear el Museu de Ciència de la Fundació La Caixa, el que més tard va ser l'actual Cosmo Caixa, i per una altra banda ha estat director científic de la Fundació La Caixa fins al 2014 i va ser Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya l'any 2007 i doctor honoris causa per la Universitat de Lleida el passat 2010. A mi també, posats a burxar en el passat, perquè penso que també aquí som potser d'unes generacions diferents, tots tres, també l'altra cosa que se'm va acudir directament va ser la famosa trobada de Dalí al museu, que de fet mitjançant un circuit tancat, allò que en diríem ara simplement fer una trucada per Skype, va poder seguir unes conferències que passaven potser unes plantes més avall, unes plantes més avall on es discutia sobre una ciència que ell no hi podia accedir perquè en aquell moment estava al llit. No sé fins a quin punt aquest tipus de trobades en aquell moment entre científics, fins i tot des d'un punt de vista tan intel·lectual, o fins i tot aquesta connexió entre artista i científic és realment possible ara mateix, o si té alguna cosa que es preserva al llarg del temps, del que en aquell moment es buscava precisament en establir aquests contactes, el que realment s'acaba trobant ara mateix, quan realment s'ajunta un científic i un artista, o simplement un científic on es posa a pensar. Bé, bona tarda. La veritat és que no sé si seria possible avui en dia. Han passat, des del 85 fins ara, 30 anys o més. Jo penso que hi ha una qüestió d'atmosfera i de convergència de moltes coses que fa que coses d'aquestes siguin possibles, com va ser possible el Renaixement a Florència o als anys 20 a Viena. Si analitzes, bé, això no és mai una conseqüència d'una política ministerial, és una atmosfera que succeeix quan succeeix. Avui en dia potser no es donen les condicions que es donaven en aquell moment. Hi havia una pregunta, una bona pregunta, que era l'atzar és un producte de la nostra ignorància o és un dret de la natura? Aquí entra la filosofia, la ciència, l'art, i era una pregunta que feia temps que me la feia, que llegia molts autors opinant sobre això, i vaig poder tenir la sort de convidar persones que jo sabia que no estaven d'acord, però que no s'havien trobat mai en directe. Això està molt lluny d'un intercanvi d'un xat per internet, perquè no tens a la persona davant, no tens la història imminent de la conseqüència de les seves opinions, etc. I després, l'escenari. Vam tenir també la sort que ens faltaven calés per fer la reunió. Dalí es va enterar i va dir, no, doncs a casa meva, i va crear una atmosfera increïble. Ell era present allà i tothom sabia que ell era present. Van ser 2 dies tancats a Figueres, entre cometes. Avui en dia no és fàcil tancar persones durant 2 dies, Tots van amb els mòbils i les tabletes a la mà, i això de desconnectar i conversar en aquelles condicions, avui en dia seria difícil. Seria difícil fins i tot convèncer aquestes persones de concentrar-se en un lloc per discutir, per barra lliure de discutir. Això no vol dir que no torni a passar, segur que tornarà a passar. Però clar, el canvi digital ha estat realment un canvi brutal. Ha canviat tot, ha canviat la manera d'escriure, la manera de parlar, heu parlat de coses i riscos dolents. Jo penso que hi ha un criteri, és un problema del bon ús. Sempre que hi ha una nova tecnologia, sempre hi ha un bon ús i sempre hi ha un ús dolent. Si pensa en qualsevol arribada d'una nova tecnologia, quan van posar el gas a les cases, la gent estava espantadíssima i va trigar molt
a que la gent s'adaptés a aquesta nova situació. Però bueno, avui en dia el gran problema, el gran dilema és: estic utilitzant bé o no una nova tecnologia? I jo penso que hi ha un símptoma claríssim per saber si estàs utilitzant bé o si al teu voltant s'està utilitzant bé o no. I és si treballes amb més idees o amb menys idees. És la clau, jo crec. Si treballes amb menys idees, que amb les noves tecnologies és molt fàcil, per exemple, no sé, imagina't que a un equip d'arquitectes li diuen vull fer un aeroport amb tal ritme, tants viatgers per any, aquest flux, etc. Bé, hi ha dues maneres d'utilitzar el CAD i les noves tecnologies, no? Que és apretar un botó i que en surtin 100 dissenys. Agafes un, el dones i bé, la feina exagerant una mica, la feina de 2 anys la tens en 1 hora. Això clarament és utilitzar molt malament una nova tecnologia. Com s'utilitza bé una nova tecnologia? Bé, doncs dissenyes un aeroport, amb aquestes noves tecnologies el pots fer funcionar sense construir-ho per veure quines dificultats o quines innovacions has d'introduir i això ho pots fer 50 o 100 vegades fins que tens un... És una eina que abans no tenies. En aquest cas estàs utilitzant més idees, perquè cada vegada que fas un loop d'aquests segurament tens més idees. Escriure, tu has parlat de la publicació científica. Bé, fa 20 anys les publicacions científiques tu feies un paper i des que te l'acceptaven a la revista fins que algú et citava podien passar 3 anys. Primer, 1 any fins que el paper seguís tot el procés que es publiqui, els referees, tal. Després es publica. Hi ha una difusió d'això. Algú el llegeix i algú té la idea de reaccionar. Avui en dia publiques no un paper, sinó un article d'opinió a qualsevol diari i immediatament, és molt fort això, no? 1 hora després tens tot de comentaris dels teus lectors. És a dir, la distància entre els col·legues i els lectors s'ha reduït moltíssim. Això en la història de la ciència segur que serà un canvi important, perquè si penses en l'ambient que hi havia quan es va fer la física quàntica, per exemple, als anys 20, que els grans científics, els grans físics, es visitaven, passejaven junts, utilitzaven el mètode peripatètic d'Aristòtel, no? Anaven Bohr i Einstein caminant, hi ha fotografies d'això, i anaven parlant i anaven discutint. Però clar, a mesura que la pressió sobre els científics ha anat augmentant, la gent diu, jo les meves idees, fins que no les publiqui, no penso comentar-les amb ningú. Hi va haver una mena de cosa rara, no? La teoria de la general de relativitat la va publicar Hilbert abans que el mateix Einstein. Per sort hi havia molta gent allà el dia de la conferència, no? Hi va haver una època que es va aturar pràcticament les cartes entre científics, que abans era el material dels historiadors de la ciència, no? Les cartes Einstein-Bohr, hi ha llibres de les cartes que es creuaven entre els científics. Això es va aturar. I per desesperació dels historiadors de la ciència, perquè els historiadors de la ciència, el seu material són les cartes que s'escriuen als científics, no? Un bon historiador de la ciència era un bon seductor del vidu o de la viuda que quedava després que el científic s'havia mort, no? I de sobte es van quedar sense material. I amb els anys 90, de sobte, apareix el correu electrònic i torna la conversa i torna a l'epistoler d'una altra manera, clar. Ja la manera de conversar és diferent. Però les idees circulen més que circulaven abans. I el concepte de revista també ha canviat. Ara fins i tot circulen les idees abans de publicar-la, i aquesta generositat penso que és important. Perquè, per exemple, sempre seguint l'exemple científic, en ciència hi ha 3 coses importants. Primer és tenir la idea. Segon, adonar-se que la idea és bona. I, en tercer lloc, convèncer els altres que la idea és bona.
hi ha molt pocs casos en ciència en què sigui la mateixa persona que ha fet les tres coses. O sigui, moltes vegades té una bona idea i ni ell sap que és una bona idea. I queda segles. Per exemple, la idea de la simbiogènesis de Lynn Margulis la va dir un rus als anys 30 i Margulis la va rescatar 50 anys després. Els fractals no són de Mandelbrot. En fi, tot això, augmentant la circulació i l'agilitat de circulació, augmenta la possibilitat de crear dels equips, etc. És a dir, que aquest és un aspecte molt positiu. Aspectes negatius, doncs els que vulguis, no? Sí, més delictes, però, per exemple, els pederastes els agafen més ara que abans, també, perquè els agafen justament perquè intercepten aquestes informacions. No sempre és així. Els videojocs jo crec que és un greu problema. El meu fill, que té 12 anys, es va enganxar als videojocs i em va espantar, perquè era com una plegària, no? Era difícil de treure'l d'allà, no? I ho vaig resoldre portant-lo de llibreries, és a dir, no castigant, sinó enganxar-lo amb una altra cosa, no? És a dir, hi ha molts nens enganxats amb això, no? Que a més són violents. Hi ha pocs que siguin intel·ligents i que ajudin a la creativitat personal. Gairebé tots són explosions, no? Un dia vaig dir, però què fas? Que ja portes com una hora i jo sentia des de l'habitació al costat explosions contínues, bum, bum, no? I em va dir, sí, però són nazis, com disculpant-se que allò es podia fer. Bueno, és a dir, la veritat és que està canviant absolutament tot i que tenim per davant una època diferent amb tot. La manera d'escriure, la manera de llegir, la manera d'intercanviar coneixements. El problema és crear aquesta atmosfera, com deies tu, que va passar a Figueres. És una bona pregunta, perquè avui seria difícil de fer. Perquè de seguida diríem, per què no fem un Skype? O per què no fem una altra cosa? Que es perd la màgia i el contacte directe, no? Jo, si tingués que fer una reunió, un debat semblant a aquell, ho faria entre ciència i art. Però el problema seria triar les persones. Persones que opinen al contrari no seria difícil de trobar, perquè jo crec que s'equivoquen tant els que diuen que art i ciència és el mateix, no és el mateix, com els que diuen que no té res que veure. Clar que té que veure, no? Però la interdisciplinitat és difícil perquè sempre t'estan acusant d'intrus quan vas a una disciplina que no és la teva. Això ja passa entre les diferents disciplines científiques. No et dic quan vols saltar de la ciència a l'art o en un sentit contrari. Però si pogués triar, triaria a través del temps, no? Leonardo da Vinci, Einstein, Picasso, això seria una bona trobada. Virtualment potser es podria fer, no? Molt bé. D'entrada vull avisar que qui volgués tenir o aportar alguna cosa al debat, hi ha uns papers que volten per aquí darrere que podeu emplenar i que me'ls passaran i que farem les preguntes i aportarem els temes que calguin aquí perquè els puguem compartir tots plegats. Parlaves d'això, del moment aquest especial. Precisament sembla que les institucions culturals, si parlem d'infraestructura cultural, indústria cultural o inclús la pròpia universitat, sembla que hagi perdut aquest lloc, aquest espai de veneració, aquest espai quasi màgic, que diguéssim és allà on succeeix la cultura, on realment es produeix nou coneixement. Pensant en la universitat, per exemple, podem pensar en els cursos online, aquesta moguda que hi ha ara mateix. Pensar en les institucions culturals, qualsevol se li acudeix. No, és que a Google jo ja puc visitar el Louvre. Amb el Google jo ja puc ficar-me amb aquell robotet que em fet passejar per tots els museus i allà jo em dóna la sensació que ja he estat al Louvre o simplement no donar la sensació, no, simplement poder dir que he visitat el Louvre. Totes aquestes tensions, fins a quin punt cal defensar realment el paper de la universitat com a entitat física i fins i tot la infraestructura cultural, o començant per aquest propi edifici, per exemple. A veure, segur que hi ha experiències molt positives. Un dels riscos és que la universitat online sigui una extensió de la universitat tradicional en els aspectes més perversos, és a dir, el model jeràrquic, tot això. És a dir, la tecnologia permet
modificar coses d'aquestes. L'altra cosa és si ho fa o no. I després aquí hi ha un element que jo primer crec que me'l plantejava de manera molt oberta i m'he anat tornant una mica conservador. I té a veure amb això que explicava abans el Jorge, que és la qualitat de les relacions. I de vegades el productivisme és antiproductiu. I jo tinc la impressió que en la docència és molt important la qualitat de la relació. De fet, la majoria de nosaltres hem tingut assignats uns mestres i unes mestres, però al final, quan passes comptes i fas el balanç, tu n'has triat uns pocs de mestres. I els has triat no perquè ho deia la plantilla del programa i tot això, perquè a vegades n'hi ha algun d'aquests mestres que no et va donar mai classe realment, però que en el fons ha sigut un punt de referència per tu. I això jo no sé si és tan fàcil que es produeixi a través de l'online. Jo tinc la impressió que és un instrument poderosíssim, però que ha de permetre moments excepcionals. Jo, per exemple, compleixo molt més amb els meus estudiants que no pas van complir amb mi la majoria de professors quan jo anava a la universitat. Però, en canvi, també és veritat que els moments que jo compartia amb aquells professors, amb alguns, i de vegades anant de copes, és a dir, fora del marc de la universitat i fora de classe, per mi van resultar molt més rellevants que segurament moltes estones de tutoria que jo passo ara amb els meus estudiants, perquè potser per la meva actitud, però també de vegades per la seva, perquè és una relació purament instrumental. És a dir, de vegades et costa trobar en alguns dels estudiants, i els de la nostra facultat, per exemple, són molt bons, el punt de curiositat, gairebé l'obsessió i la passió per aprendre i per conèixer. És a dir, gairebé no ve mai ningú a demanar una orientació bibliogràfica. És a dir, ve molt poca gent. És a dir, ve molt poca gent a consultar coses com una extensió de la classe. I simplement perquè vulguin saber més. Llavors tot és molt instrumental, tot acaba sent molt instrumental. I tinc la sensació que l'online també ho fa més. Aleshores, venen molt poc al despatx, envien molts correus electrònics, això sí. I demanen coses, t'envien adjunt l'arxiu de la baixa del metge el dia que no poden venir a classe, perquè es perdran una classe, és dir, tot és molt formal, tot és molt ordenat, però jo no sé si hi ha el punt aquest d'autenticitat. En tot cas, la universitat, què ha de fer? Jo crec que el repte de la universitat, és a dir, continua sent l'orientació, una mica de guiatge, la prescripció i poder proporcionar a la gent algunes propostes de sentit del que els envolta o del teu àmbit de coneixement, més o menys lligat a la pròpia tradició. Jo crec que la universitat ha de garantir, diguem-ne, que hi ha una connexió entre el nou coneixement que es va desenvolupant i la tradició. És a dir, que de vegades la novetat és una ideologia que simplement encobreix la ignorància de la tradició de la que es ve. Això potser és una desviació. Ara parlo potser des del meu punt de vista, però la distància entre tradició i la novetat també s'ha escurçat molt. O diguéssim que allò que entenem com per tradicional, d'allò vell, està més a prop del que pensem a vegades. Però, per exemple, en art, quan parlem de l'acte de creació, jo crec que no es pot barrejar qui entén l'acte de creació purament com un deixar-se impregnar de l'entorn i tenir un acte de genialitat que rarament es produeix perquè no tothom, diguem-ne, té les habilitats, el talent, la capacitat de fer actes genials a cada moment, i la gent que entén la creació com el resultat d'un treball que parteix d'un coneixement molt rigorós de la tradició. És a dir, que hi ha coses que són treball creatiu i hi ha coses que és fer veure que la imaginació i la creativitat supliran la manca del coneixement previ. Aleshores, això no voldria ser tampoc massa conservador en això. I evidentment, és possible pensar les coses de nou, però en general
els humans, quan creem a partir d'algun aspecte de la realitat. És a dir, partim de la realitat i és per tornar a la realitat. Quan hem dissenyat monstres, hem agafat els animals que coneixíem, els hem retallat a trossos i amunt li hem posat ales, urpes de tigre, cua de no sé què, un cos de no sé què, un cap de no sé què més, però hem fet un animal fabulós, però a partir de fragments més o menys exagerats dels animals que coneixíem. És a dir, que l'acte de creació pura, que no remet a res, és pràcticament conceptualment inexistent, és gairebé una impossibilitat. És a dir, normalment partim de la realitat. Quan fem ciència ficció, fem metàfores del passat que més o menys hem conegut, o fem prospectiva del futur que podem imaginar a partir del present. És a dir, que en general no podem sortir gaire de la tradició. I conèixer la tradició simplement és una palanca. És a dir, abans que nosaltres ha viscut gent que s'ha preocupat per coses més o menys semblants a les que ens preocupen a nosaltres, finalment amb l'horitzó de conquerir o de proporcionar-nos a la felicitat. Doncs bé, seria estúpid per part nostra voler-ho començar tot de nou altra vegada. Aleshores, si hi ha gegants que ens han llegat, diguem-ne, la seva mirada, la seva experiència, en forma d'obres literàries, en forma d'art, en forma d'invents, en forma d'aportacions científiques, del que sigui, provem d'enfilar-nos-hi perquè a les espatlles d'ells hi veurem més lluny, és a dir, ens estalviarem una part de la feina. Però aquesta part de la feina que t'estalvies l'has de compensar perquè t'has esforçat per intentar entendre des de quina tradició parteixes. És a dir, totes les modernitats s'han concebut a partir de llenguatges que estaven lligats a alguna mena o altra de tradició. Aleshores, en això jo crec que... Digues. No, jo estic d'acord amb el 50%, estic molt d'acord amb la idea de la realitat, penso que sí que tens tota la raó. La realitat, ja abans de l'online hi havia molt poca realitat, tant en l'ensenyament com en els espais de creació. Amb els 20 anys que estem en una escola, que estem en una aula, ja sigui a l'escola o a la universitat, pràcticament no toquem la realitat. Els llibres és una representació de la realitat, els professors interpreten la realitat, els vídeos és també una representació de la realitat, els ordenadors, les enciclopèdies, a vegades dintre de l'escola posen un peix, un hàmster per recordar que en algun lloc hi ha una realitat, però la veritat és que jo, de veritat, aconsellaria sortir un dia a la realitat del món, a recollir estímuls, perquè aquest és el gran problema. L'autèntic estímul per crear coneixement sempre ve d'una contradicció, i ve d'una contradicció entre el que tu penses, entre la teva veritat vigent, i quelcom que està en la realitat. És el xoc entre una realitat i el que tu penses. I si no estàs a la realitat, doncs estàs castrant la possibilitat que hi hagi paradoxes. Per cert, normalment el problema de la pedagogia és que s'amaguen les paradoxes, quan en realitat s'hauria de buscar-les. Els museus igual. A Cosmocasa, per exemple, sempre poso aquest exemple, vaig buscar una peça durant 7 anys només per posar a sota, no tenim ni idea del que és això. Llavors la gent es quedava i s'indignava, però quedava enganxada amb aquest estímul. És a dir, la gran cosa de la realitat és que a la primera fase de l'adquisició de coneixement, sigui nou o no, que és l'estímul, la realitat juga un paper transcendent. Bé, has posat l'exemple dels museus virtuals. Clar, la persona que diu entro en l'Hermitage, en el Louvre, i m'estalvio el taxi o el viatge, això és un mal ús. Ara, és un bon ús revisar per sobre de tots els museus del món, si vols, i d'aquesta informació decidir on vas. Això seria un bon ús d'aquesta idea. Ara, en quant a la tradició, jo no estic tan d'acord. Com a mínim, l'experiència que he tingut sempre ha estat que la creativitat és un desequilibri, en realitat. Has de desequilibrar, com la vida mateixa, per crear alguna cosa nova. Però ho has de saber que desequilibres. Has de saber desequilibrar, però hi ha tres maneres. Una és amb el mètode, amb el llenguatge i amb el contingut. I sí, clar, si per tradició entens
tot el que s'ha fet abans amb aquests tres casos, el llenguatge que hi ha previ, el contingut previ i el mètode previ, però això no és tradició. Per mi tradició és quelcom... Això és costum, si vols. La tradició és quan s'obliga al costum a perseverar independentment de si és bo o no és bo. Això és quan la tradició comença a ser resistent. I si mires la història dels creadors, per descomptat que necessiten la història tant de mètode com de llenguatge, però aquesta història, sobretot per trencar-ho. Abans parlàvem de ciència i art. Per exemple, en ciència el llenguatge és important, però no va a davant. Einstein, quan va fer la teoria de la relativitat, va utilitzar la matemàtica de Maxwell, que ja hi era, i ningú va dir que antiquat. Jo això en deia tradició, d'això. És a dir, la consciència de la tradició. No volia dir tradició en el sentit allò... Però per fer la relativitat general... I per trencar-la. Exacte. Això està clar. S'ha de tenir un pla, encara que sigui per trencar-lo. El mateix Einstein, quan va fer la teoria general de relativitat, es va trobar sense llenguatge i va tenir que trencar la tradició existent. Amb art, el llenguatge, que amb ciència és secundari, amb art és prioritari. Ja classifiquem els arts per al llenguatge, no? Pintura, escultura, i dintre de la pintura, el cubisme, estem parlant del llenguatge, no? I la veritat és que si no trenques el llenguatge, l'art, entès com Mallarmé, l'art per l'art, això que fa només 100 anys que existeix l'art d'aquesta manera, en realitat, tu no pots presentar-te al Palau de la Música amb una partitura barroca, on va aquest tio, no? És a dir, no pots escriure com Pergolesi. És a dir, així com a ciència s'acceptaria un llenguatge antic, amb art no s'accepta un llenguatge antic. Te l'has de carregar d'alguna manera. Jo deia en el sentit que l'art per l'art, de fet, s'hi arriba per una mena de sensació d'impotència des de l'art respecte a la realitat. I de fet, en art, d'ençà d'aquell moment, que és quan l'art rebenta i apareixen els expressionismes, les avantguardes, el que fan és trencar els llenguatges de la tradició, d'alguna manera explorant els límits dels llenguatges. És a dir, intenten dir allò que, d'acord amb el llenguatge llegat per la tradició, no es podia dir. O sigui, hi ha parts de la realitat que amb la tradició artística prèvia simplement no es podien expressar. I aleshores realment els innovadors, els revolucionaris, el que fan és extendre les possibilitats d'aquests llenguatges i es mouen en els límits del que pot ser dit i del que no pot ser dit. I per tant ens eixamplen la possibilitat de percebre el món d'una altra manera. I ens permeten dir coses que gent de 2 segles abans no havia pogut dir perquè no tenia els instruments per fer-ho. Des d'aquest punt de vista... La perspectiva en pintura, per exemple. 15 mil·lennis sense resoldre com donar sensació de profunditat. O decidir els impressionistes que l'important és la llum. El píxel, sí. I coses d'aquestes que després allò són d'una gran transcendència i que, a més, aquí els creuaments entre ciència i art i tot això són molt estrets. I ara, amb la digitalització, bé, sí que és veritat que això evoca, és a dir, per on hi haurà els trencaments dels llenguatges en aquests moments. Per exemple, en el cas de l'escriptura, és molt evident que hi ha una promoció, sobretot, de formats breus, de miniformats. I aleshores que la velocitat i tot aboca a un tipus de formats, a un tipus d'estructures que curiosament reforça la idea del paradigma publicitari. Per exemple, una cosa que parlem sempre en el camp del periodisme i la publicitat és que en el segle XIX i a començaments del segle XX, de la publicitat se'n deia informació comercial. És a dir, per què? Perquè el paradigma era la informació. I aleshores, per anunciar un producte, s'informava de les qualitats verdaderes o falses d'aquell producte. I es deia informació comercial. En aquests moments, és més aviat la informació que intenta semblar-se a la publicitat. Els titulars són eslògans, és a dir, es va a buscar els recursos, l'estil de la publicitat, perquè el paradigma, el nou paradigma, ha de ser espectacular, ha de ser contundent, ha de ser cridaner, i perquè tot s'ha de consumir molt ràpidament. Això ens porta a un altre tema,
que és quantitat versus qualitat, no? Aquest és que un altre tema que... La fabricació de bestsellers, la de tot seguit. La quantitat la tenim garantida, l'altra cosa és si amb tanta quantitat, si la qualitat ha millorat o no. Sí, no? Directament qui acaba consumint, no? I què consumim, no? I què acabem produint i de quina manera s'acaba produint, sobretot aquesta generació de coneixement, qui se l'acaba llegint, no? Diguéssim, el famós article de ciència, no? Finalment, qui pren la paciència de llegir-se'l de dalt a baix i destinar 2 setmanes, 3 setmanes i establir i disseccionar amb cura el que hi ha allà darrere. Si realment això ara mateix és possible, amb la pressió, diguéssim, aquesta acceleració. L'altre és consum compulsiu, és a dir, que llegir una bona obra massa de pressa, idealment, jo posaré l'exemple literari, però segur que n'hi ha de ciència, però idealment, si tu llegeixes l'obra d'una escriptora o d'un escriptor que ha estat 10 anys concebent-la i esforçant-s'hi, el Jo confesso del Jaume Cabré, per exemple, amb bona lògica, gairebé t'hauries d'estar 10 anys per arribar, diguem-ne, a ser capaç de partir del text de poder reconstruir tot l'esforç creatiu que va comportar la realització de l'obra. Evidentment, això és una exageració, però sí que és veritat que una lectura precipitada d'un text d'una gran complexitat vol dir que et perds moltes coses. Si tu, evidentment, un text qualsevol té molts registres de lectura i a partir del bagatge de cadascú, tu d'aquell text te l'apropies i en fas una reconstrucció que és la teva particular intransferible. Cada acte de lectura fa el llibre un llibre diferent. Però si tu ho fas de manera precipitada, et perds molts registres. Aleshores, el gaudi de l'obra estètica vol un cert temps, vol una certa voluntat de descoberta, vol una certa actitud. I això no lliga gaire bé amb la precipitació. La podem tenir realment, aquest moment? Jo crec que hi ha, en aquest procés que he parlat abans, hi ha una trampa que es fa justament en el moment dels estímuls. Per exemple, quan mirem els llibres més venuts de no assaig, gairebé tots tenen alguna idea d'autoajuda en el títol. O són de cuina o són d'autoajuda. La utilitat, tot ha de ser útil. Ser útil a la teva vida. Parlar en públic, però això és molt fàcil, no sé què. Aquí la trampa està, i també és fàcil de distingir, perquè l'estímul bo, l'estímul autèntic, el que s'ha de donar, és l'estímul que et porta a la fase que ve després, que és el de conversa, i de conversa a la comprensió. Si tot es queda amb l'estímul, això és pornografia, que és menjar estímuls. I si mires aquestes novel·les de 3.000 pàgines o 4.000, que a vegades els físics pensem, si traiem 1.000, tu creus que canvia molt. En fi, aquestes novel·les estan fetes amb un disseny d'estímuls, un profeta, un amant, una catedral, posem una mica de tot i ajuntem tot això. Llavors tens uns estímuls i és per rebolcar-se amb aquests estímuls, però no et condueix a res. És a dir, que és fàcil de distingir una cosa de l'altra. Ara, el que fa por... Jo l'altre dia a Sant Jordi, al costat meu, tenia signant una estrella del YouTube. Tenia una cua i uns crits terribles. I aquest que ha escrit aquesta dona, no? I no havia escrit res, però era una nova... Això és el signe dels temps. Un nou mitjà que és penjar vídeos al YouTube que causaven furor i el llibre era una improvisació de les portades d'aquest YouTube. Però el que no canvia és la forma d'adquirir coneixement. I si hi ha estímuls que es queden en el propi estímul, que no van més enllà de l'estímul, això aquí hi ha trampa. I la mala notícia és que pràcticament tot el que veiem és trampa, és a dir, aquí té un problema. De fet, la digitalització el que ens pot garantir és que tenim una gran capacitat d'emmagatzemar informació en ciència, en cultura, en tot plegat. De fet, cada vegada que ho diem així em sap greu allò separar-ho, tot i que es poden delimitar diferències, però costa separar-ho. La digitalització ens ha de permetre això, és a dir, poder emmagatzemar,
una gran capacitat de processar i manipular o jugar amb aquesta informació, i el que passa que el que no ens garanteix la digitalització és que siguem capaços de que tot això ho fem amb la qualitat que deies tu abans i que tingui un metabolisme que ens permeti convertir-ho en coneixement. O sigui, la informació, l'abundància d'informació és una condició necessària del coneixement, però no el garanteix. De fet, la idea en societats, diguem-ne, molt anteriors a la nostra, que se suposa que a partir de molt poca informació tenien un gran coneixement, bé, és a dir, a vegades era per les experiències al límit i per formes d'autosugestió, però en qualsevol cas, diguem-ne, això és una quimera. Era un coneixement, des del punt de vista de la ciència, suposo, quimèric, perquè la informació és una condició del coneixement. Ara bé, tenir la informació no et garanteix que siguis capaç de convertir-ho en coneixement, no? Que això seria, diguem-ne, la marca i el distintiu d'una societat culta o d'unes persones cultes, no? Aquesta capacitat, facilitat de processar. Quan diem, per exemple, la cultura és un dret universal i, per tant, qualsevol política que es vulgui presentar com a progressista ha de garantir un accés universal, gratuït, de qualitat a la xarxa. Bé, aquest accés no és només l'accés, allò que hi hagi maquinetes, sinó que cada persona disposi dels instruments que li permetin processar adequadament aquella informació. I això és molt més complicat, perquè això és el que ens fa parlar d'una societat culta. Potser estem parlant més aviat de la falta del paper del mestratge, no? Bé, perquè la societat ens prepara per complir determinats objectius en relació al món laboral i en relació a una colla de coses. I potser no ens prepara tant per concepcions de la vida, diguem-ne, menys determinades pel treball i menys determinades pel tipus de models democràtics que tenim. Jo preferia també ara imaginar-nos, fins i tot fer una perspectiva de futur, no? Quin hauria de ser, no? Que també dins d'aquest cicle parlem d'acció i també parlem de reflexió i també m'insisteixen molt també de la idea del compromís, no? Quin realment hauria de ser el compromís d'un artista o d'un treballador, si voleu, de la cultura o un professor a la universitat ara mateix, no? Quan tot és obert, quan tot el coneixement directament està assequible des de qualsevol lloc, què és el que fa diferent estar a dins de la universitat exercint de professor? Què és el que et fa diferent en el moment en què et declares artista i realment estàs treballant en aquest context? Quin compromís has d'adoptar, fins i tot social, no? Per exemple, ara a mi se m'acudeix, se m'escapa molt la part de ciència, però fins i tot la Unió Europea està reclamant que cada cop els investigadors actuïn d'una manera més responsable, no? Que segueixin compromisos ètics, però fins i tot compromisos socials, que responguin a la necessitat de la societat, no? Que vulguin sortir de la facultat, que vulguin realment anar a buscar aquesta paradoxa en el món real, no? Si realment això és alguna cosa que trobeu a faltar, o realment fa falta, si és que fa falta, si és absolutament necessari això. Home, l'ètica, per descomptat que necessita d'això. Però el científic o l'artista no és un ciutadà especial amb això. Jo crec que per exemple, si penses en el problema ètic de Los Álamos, allà, que va ser una experiència que va crear, ningú sabia que estaven investigant la bomba atòmica, no? Va crear un abans i un després que d'alguna manera ha actuat, en principi, com una mena de vacuna. No crec que sigui tan fàcil tornar a fer una cosa semblant. Quin era el problema ètic? El problema ètic era el secret. El problema ètic era que aquests investigadors o aquests científics no deien el que estaven fent. A mi m'agrada molt l'exemple de veure un ganivet en una ferreteria. Home, amb aquest ganivet, en comptes de tallar carn, ho pot agafar un criminal i fer un assassinat horripilant. Però el problema ètic el compartim tots, perquè tots, quan passem per davant d'una ferreteria, sabem el que es pot fer amb aquest ganivet, no? Per tant, aquí està claríssim que el científic, l'única obligació que té un sistema democràtic és informar, no només informar, sinó també opinar sobre el que està fent. Perquè el que no es pot... Hi ha una gran diferència entre ciència i tecnologia, no? Ciència és conèixer el món i tecnologia és canviar el món. Conèixer el món, mira,
De moment no podem punxar la ment aliena i, per tant, ets lliure de pensar el que vulguis. Ara, en el moment en què fas un experiment i intervens en el món que comparteixes amb els altres, aquí sí que hi ha un problema ètic nou. I aquest problema ètic entra en conflicte amb moltes coses. Una empresa que fa una gran despesa amb la recerca d'un medicament, demana-li tu que digui el que està fent. És una atenció contínua. Però per això el científic ha de ser una persona molt compromesa amb aquest sentit com a mínim, en el sentit de divulgar el que fa i donar la seva opinió del que està fent. Amb un artista no es planteja exactament de la mateixa manera, no? Un artista també ha de tenir un cert compromís i la veritat és que els artistes han tingut més compromís que els científics en general, crec. Però ja no només em refereixo a la política, jo estic parlant d'una... No, estic d'acord, substancialment, però, per exemple, no seria fàcil determinar com els artistes catalans aquests darrers anys, per exemple, han documentat des de les seves disciplines la crisi econòmica, les migracions, el canvi de consciència respecte a quina ha de ser la relació amb l'Estat per part de molta gent. És a dir, que de vegades des de l'art també és difícil. Jo crec que des de l'art o des de la universitat, en el cas de les ciències socials, el que cal és l'assumpció del compromís personal de prendre la teva activitat seriosament. Sabent que això, per exemple, no és senzill. És a dir, jo reconeixo, per exemple, que a mi em costa molt més fer un article que anar un dia a la tertúlia a la tele. I després, durant la setmana, la gent em comenta la tertúlia a la tele, que no saben què he dit, però em comenten que m'han vist, i ningú comenta l'article. Aleshores, que aquí també és la trampa, és a dir, que tu que has fet una activitat també de divulgació i com a publicista i tot això, i ets superconegut, doncs de vegades t'adones que tens el dubte de dir, a veure, jo què he de fer? He de mantenir el vincle als mitjans de comunicació o m'he de passar més hores a la facultat, sol allà al despatx, és a dir, treballant perquè algun dia no sé què. És a dir, per exemple, ara els llibres en la recerca, com a mínim a les ciències socials i humanitats pràcticament no et compten, no es considera treure un llibre, si no és un article en una revista indexada, la física no ha comptat mai, no té cap rellevància. Aleshores, jo crec que al final és una qüestió gairebé de consciència que cadascú prendre seriosament la pròpia activitat. I a part que des del camp de les ciències socials, per exemple, utilitzant el recurs que feia servir tu ara amb la ciència i la tècnica, era Marx qui deia, bé, els filòsofs fins ara s'han dedicat a interpretar el món i conèixer-lo i tal, ara toca transformar-lo. Per tant, diguem-ne, jo crec que hi ha un compromís a la universitat que ha de tornar a la realitat i remet a la realitat. De vegades tu passes més bé fent una xerrada en una aula d'aquestes de la tercera edat, de la que jo també formo part, perquè em sembla que és a partir de 50 anys i tot això, i ve gent que té ganes d'anar-hi, que sap per què hi va, que tot això, i t'ho passes fantàsticament. I això de vegades és més gratificant que no pas una classe ordinària d'una matèria en què la gent et ve perquè saben que al cap de 3 mesos tindran un examen i l'hauran d'aprovar. Vull dir que en això costa una mica molt. Jo crec que la feina aquesta, la universitat ha d'estar més oberta i més present a la societat. Això vol dir a les plataformes existents, vol dir a les xarxes, vol dir als mitjans de comunicació, molt més present. De les coses que es fan a la universitat, de fet, és un espai de privilegi i en general et paguen, de vegades poc, però et paguen per estudiar i per pensar, i això és un privilegi, i això hi ha l'obligació de retornar-ho. Aleshores, el que tens de vegades la sensació és que hi ha massa gent a les 8 del matí mirant butlletins oficials per veure quin projecte de recerca ha de demanar. I, en canvi, no es parteix de la realitat. És a dir, que acaba construint-se una atmosfera una mica fictícia amb coses que no tenen massa sentit per res. Jo, si em permeteu una anècdota, quan estàvem a la conselleria, amb el Lluís Noguera, que és allà, jo m'havia passat uns quants anys al Consell de l'Audiovisual abans,
finançant projectes de recerca. I aleshores, al moment d'haver de fer la gestió, em vaig adonar que tota la recerca que havia produït el meu departament durant els últims 15 o 20 anys pràcticament no em servia per prendre cap decisió. Aleshores, no pot ser. És a dir, és veritat que la rendibilitat social de la feina que fem a la universitat i de la recerca fonamental en ciència i tot això no es pot mesurar amb euros, allò, de manera directa i d'una manera agullera i productivista. Però bé, algun retorn social hi ha d'haver. És a dir, la utilitat d'allò que es fa sí que hi ha de ser, i això ha d'estar, diguem-ne, en el centre de la preocupació. És a dir, quin és l'objectiu d'un departament universitari del tipus que sigui? Quina és l'aportació social que farà en els propers 2 o 3 anys? És a dir, això no pot quedar fora de la discussió d'un nou pla d'estudis, o si és 2+2 o 3+1 i totes aquestes coses que estem discutint ara. I estem fent bé els deures, en aquest sentit? Estem fent bé els deures? Jo crec que no, perquè en general, abans tu parlaves dels entorns, d'aquests entorns especials, que hi ha coses, que hi ha moments en què passen en un lloc perquè hi ha un conjunt de condicions. Aleshores, jo crec que en aquests moments a la universitat fa molts anys que entra molt poca gent jove, que hi ha molta gent amb tesis doctorals i amb una pila de mèrits acumulats i que porta temps i que té 40 anys i que pràcticament no ha pogut resoldre la seva situació professional. És a dir, que hi ha factors d'aquests que han comportat un cert envelliment de les plantilles universitàries, tret de les universitats molt noves, i aleshores això no és... Els professors també. Sí, els professors. I aleshores això, diguem-ne, jo crec que no és positiu i acaba sent un desestímul. De fet, hi ha hagut uns anys en què hi ha hagut poca transmissió, és a dir, hi ha hagut poc respecte per la gent que estava a la universitat. És a dir, en condicions difícils, durant el franquisme, les patums del país que van fer de mestres a la meva generació, jo crec que eren molt clares. I ara en comencen a faltar uns quants i es nota molt, i eren gent que durant molts anys han tingut aquest paper. Després el relleu, com que afortunadament hi ha hagut moltes persones, el que hi ha hagut és, en canvi, una pèrdua de respecte que no calia. És a dir, tu pots respectar moltes més persones. No cal que només n'hi hagi 4 de consagrades, en pots respectar moltes més i les pots respectar igual. Aleshores, aquí el que ha fallat és una certa cadena de transmissió. És a dir, justament hi ha hagut més soroll. Entenc que aquests entorns són molt importants i els moments de qualitat de la relació. Mireu, jo vaig anar amb uns amics a veure el Josep Fontana, li anàvem a proposar fer una tesi doctoral conjunta. L'historiador. L'historiador, el Josep Fontana, sobre l'origen de la societat de masses a Catalunya, que finalment va ser el tema que ens ha ocupat la vida a tots els que hi vam anar. I li anàvem a proposar un gran projecte d'una tesi doctoral conjunta, érem 4. I el Josep Fontana ens va dir que ni parlar-ne, que allò ho podíem embarcar. Però vam estar tota una tarda amb ell i ens ho va estar argumentant i per què. I al cap de 3 anys d'haver sortit d'allà teníem la tesi doctoral i havíem estat marejant la perdiu 5 o 6 anys i fent el treball bàsic, perquè aquella tarda, aquella conversa, per nosaltres va ser molt important. O una tarda, recordo, podem anar a veure a l'Hotel Colom al Pierre Vilar. Hi ha tardes d'aquestes que et són inoblidables. Aleshores, això, jo el que vull fer com a professor és, per algun dia, tenir un paper semblant. I per fer això t'has de preparar tota la vida, però perquè això pugui passar. Doncs clar, hi ha d'haver, diguem-ne, unes condicions perquè pugui passar. És l'atmosfera que deia abans que també dintre de la universitat és important. És un problema de cafeteria, jo crec. És el lloc on es conversa. Que també és una mica el que vam intentar a Santa Mònica, el creuar art, ciència, comunicació, arquitectura, perquè hi havia gent que sabíem que era molt interessant, però que no es trobaven. I és una mica, de vegades, provocar aquestes situacions. La universitat té tendència a fer disciplines i anar fragmentant, no? És més còmode, potser. Estic recollint algunes de les preguntes del públic. Stanley Kubrick diu, un dels aquí presents, que va mencionar que cap civilització sobreviu a la seva tecnologia. No sé, Jorge, què penses d'això? Cap civilització sobreviu a la seva pròpia tecnologia. La tecnologia en el nata. sentit que s'extingeix o que canvia? Canvia. No, qui l'ha dit? No sé. Estem en un punt similar
això és el que acaba afegint. Si realment és un moment en què la civilització actual, tal com l'entenem avui dia... Posats a dir frases d'autors de ciència-ficció, a mi m'estimo més la d'Arthur Clarke, que diu que una tecnologia suficientment avançada es confon amb la màgia. Aquesta sí que té galeta. No, i després també n'hi ha algun altre que també insisteix sobretot en aquesta presencialitat, no? Aquesta renúncia fins i tot a fer la compra online, no? I realment anar a la carnisseria de sota casa. Fins a quin punt aquesta presència, aquestes tardes, no? Aquests moments... Depèn de què ha de significar per tu anar a comprar. Exacte. És a dir, de fet, la vida és l'experiència de la vida. No? I aquesta experiència de la vida n'hem d'obtenir tota la gratificació que sigui possible. La caixa d'eines per obtenir la gratificació és la cultura. Perquè des del punt de vista que deia abans, no conservador és la tradició de la relació entre experiència i consciència de la gent que hi ha hagut abans de nosaltres. No? Aleshores, com més cultes, més capaços hauríem de ser, teòricament, d'extreure el màxim profit de l'experiència quotidiana que tenim. Per més coneixement, més llibertat tens de crear. Més llibertat i més capacitat d'embadalir-te amb coses aparentment menors. No? O sigui, un dels drames de la societat de comunicació de masses, de cultura de masses, és que els situacionistes deien que la societat de masses instaurava una nova divisió social, que era la divisió social entre actors i espectadors. I això condemnava la majoria a ser espectadors, encara que, segons Andy Warhol, tothom aspirava a tenir uns segons de glòria, però ens condemnava a ser espectadors. Què els hi passa als espectadors? Que és una multitud de persones que consumeixen àvidament mitjans de comunicació per saber les vicissituds de la vida d'unes quantes persones que són els únics veritables actors de la realitat, que són els que tenen dret a tenir una vida pública. I els espectadors, en principi, són anònims. Però la majoria d'actors tenen una punyetera miserable vida. I, de fet, la majoria acaben malament. En canvi, molta gent que porta una vida senzilla i normal, que és la vida normal, se suposa que és la font màxima de la felicitat, doncs no acaben de ser capaços d'extreure tot el profit de la vida tal com és. No sé si has llegit el llibre de Yuval Harari, Sapiens? No l'he llegit, no. Perquè diu que les arrels de la condició humana estan en el xafardeig, justament. En el xafardeig. Sí. Tot això està bé. I el seu argument té una força tremenda, perquè diu, clar, l'Homo sapiens i el neandertalensis van conviure, i un a un, el neandertalensis li dava una pallissa tremenda, era més intel·ligent i més fort que els sapiens. I els clans eren de 11 o 15 persones, o sigui que clan a clan també guanyava el neandertalensis. El gran dilema és com va ser que van desaparèixer els altres i nosaltres estem aquí. I segons ell és perquè vam arribar a un llenguatge que permet crear un mite, el xafardeig, crear com la revista Hola, que tothom s'ho passa bé en allà, però llavors, en comptes de renovar el líder un a un del clan, la qual cosa per fer un clan decent seria impossible, tu deixes anar un rumor i amb el xafardeig consolidat pots tenir un grup de 100 que és llavors més fort que un grup de 15. I això jo penso que està en el secret de l'èxit d'aquests tipus de programes. Hi ha uns programes... Bueno, Facebook podria ser això també ara mateix. Facebook és una mica això també, sí. Es converteix una mica en tèrmits, però... Bé, no sé, d'altres preguntes també és l'importància del llenguatge, no? La capacitat d'expressió i, evidentment, no sé, vaja, que aquesta part de masses que mencionaves també està buscant nous mitjans, no? I el youtuber famós, no? Que el meu fill també està amb els youtubers aquests, que estan enganxofats allà i ja estableixen uns codis propis, no? Aquesta idea de, sobretot, d'intentar instaurar fins i tot aquests codis que potser encara no estan creats dins de la societat digital, aquesta cultura digital. Fins a quin punt estan, si és que realment és que no estan madurs, si no és que no existiran, si realment aquesta part de creativitat digital pot arribar a arrelar i canviar, diguéssim, alguna cosa. Creativitat digital... Això és el que també és un altre dels termes, no? O sigui, tot el que vol dir, per exemple, treballar en vídeo,
però tot el que vol dir treballar amb xats, no? Abans parlàvem del mode de conversa, ha canviat molt, mencionaves abans, no? Les cartes que s'enviaven a principis de segle no tenen res a veure ara amb el que podria enviar-se per correu electrònic als anys 90 o al 2000, o el que simplement ara mateix estan fent, que simplement el que fas és obrir un Google Doc, que fem a vegades amb investigadors, i allà tenim un xat al costat i anem discutint sobre el que anem escrivint. Deixa'm dir una cosa, quan hi ha un canvi de tecnologia, el llenguatge triga molt a adaptar-se a la nova tecnologia. Fa uns mesos vaig estar en un museu de tecnologia a Rússia i vaig preguntar per què les bicicletes antigues tenien una roda gran a davant i una petita a darrere. I em van dir, no, era una resposta inadmissible. Era l'estètica de l'època, que era l'estètica més absurda. No? En realitat hi havia una explicació tècnica i és que no havien inventat encara la cadena. Llavors, quan feies una volta, 2πr, quan més gran... Clar, ja que la de davant era gran, doncs, per equilibrar el pes, la darrere havia de ser petita. Però els cotxes, els primers cotxes eren carros que havien tret els cavalls i havien posat un motor. El llenguatge del cotxe encara... La tradició. Clar. La tradició. Sí, però és el pes negatiu de la tradició. Arbúcies fan carrosseries de cotxe, perquè abans havien fet rodes de carro perquè tenien el Montseny allà a la vora i tenien fusta per fer rodes de carro. És a dir, que les tradicions... Però és negativa, en aquest cas és negativa la influència de la tradició perquè és una resistència a quin és el llenguatge del carro. És que també és negativa, però per exemple amb la digitalització, l'aparició de Twitter, de Facebook, el llenguatge parteix del llenguatge. Ara, si agafes un intercanvi epistolar, per exemple, de científics o d'artistes dels primers 20 anys del segle XX, hi ha una cura en l'escriptura que té molt poc a veure amb la mena d'escriptura que fem servir pels e-mails. Aleshores, hi hauria certes fórmules retòriques que en un e-mail parlarien de que qui l'ha escrit és una persona absolutament encopetada i una persona d'un efectisme cursi exagerat, perquè ja se sobreentén que el llenguatge ha de ser una cosa com més ràpida, una mica més compulsiva, una mica diferent. És a dir, és possible que acabi generant, és a dir, que la digitalització acabarà generant unes formes específiques de llenguatge. El teatre igual, el cinema, al principi era llenguatge de teatre, era la càmera fixa i els actors entraven i sortien. I va trigar molt el cinema a trobar el seu propi llenguatge. I jo tinc la idea que els museus encara són tots decimonònics. No han trobat el seu llenguatge. Encara és la vitrina, encara recorda la pols. És que l'objecte és molt important. És a dir, l'objecte de contemplació en un museu és molt important. Aleshores, trencar això, una cosa és que tu encadenis els objectes i assagis un tipus de discurs diferent i tot això, i que l'espai fins i tot es concebeixi de manera diferent, però aquí tenim algun cas d'algun nou gran museu en què l'edifici, el continent és més important que el contingut i tot això, però això té límits. O sigui, al final, els museus que la gent va més a visitar normalment són museus una mica tradicionals, d'objectes, alguns d'ells havent renovat el discurs, no? Però això sí que no. No? Tu creus que no? Els únics museus rentables actualment són museus més aviat interactius de ciència. No, interactius sí. No, la interactivitat segur. I això és dels anys 70, no? Sí. No, però els museus d'art, per exemple, els objectes, i a més l'interactiu, de fet el que et permet és una relació diferent amb l'objecte i té aquesta voluntat pedagògica. És un nou llenguatge, sí. I d'aquí 5 anys, què us imagineu que pot ser internet en aquests llenguatges? Ja per acabar amb les preguntes ja més difícils. Home, internet és la plataforma per la que passarà tot. És a dir, no és el mèdia, és el medi. És a dir, tot passarà per internet. I aleshores, marginalment, hi haurà l'espectre radioelèctric i algun sistema especial de cable, com el dels caixers automàtics i tot. Hi haurà unes persones que potser tindran una interconnexió especial perquè se la pagaran. Però, si no, en principi, internet serà el medi a través del qual ens comunicarem. És a dir, la plataforma bàsica de l'ecosistema de comunicació serà internet. És a dir, un internet segurament diferent del que coneixem ara, però... Però és bo, jo crec, perquè internet és una xarxa.
i si hi ha alguna tendència totalitària, dominar una xarxa és gairebé impossible. És fàcil de tallar, però una xarxa no la pots tallar. Ja hi ha discussions sobre aquesta història, no? Va néixer com una cosa neutra, no? I que d'alguna manera... Suposo que totes les agències del món estan intentant controlar i dominar això. El problema és que internet es desenvolupa en un sistema, que és aquest sistema global en què el poder econòmic se sobreposa al poder polític i al poder mediàtic. Aleshores, el poder econòmic s'ha fet fort també. Ho ha xuclat algunes empreses que s'han fet fortes a internet. De manera que en aquests moments la xarxa tendeix a reproduir les relacions que hi ha en el món exterior a la xarxa. I aleshores nosaltres pensàvem que la xarxa tindria una virtut alliberadora i que serviria, diguem-ne, per combatre les grans desigualtats. Doncs és veritat que en algunes zones i des d'alguns punts de vista això ha sigut així, igual que la telefonia mòbil també ho ha aconseguit, no? Però escurçar processos de... Home, es plantegen problemes de dret nous, no? I de dret internacional. De drets d'autor, per exemple. Però jo crec que en aquests moments, tal com estan les coses, inevitablement, la xarxa tendeix massa clarament a reproduir i perpetuar les relacions de dominació del món previ a la xarxa. I probablement estem perdent una oportunitat. És a dir, nosaltres pensàvem que la xarxa ens ajudaria a corregir algunes aberracions del sistema. I en canvi el problema és que les aberracions del sistema estan contaminant també el funcionament de la xarxa. I això és del més preocupant. I tampoc no s'acaba de veure, és a dir, sí que hi ha actituds i polítiques i experiències, com aquesta programari lliure i Viquipèdia i tot això, però de vegades són una mica ingenus, és a dir, la política ho travessa tot. I hem d'entendre que, encara que ara vivim en una època, diguem-ne, en què aclaparats per la política corrupta, el problema és que si ens acabem convencent de que la política no serveix, i pam de net, la majoria de la gent com fa sentir la seva veu. O sigui, el problema és que, encara que sigui la democràcia més formal, la idea d'una persona, un vot, sempre serà més igualadora que no pas la idea que cadascú segons els recursos que té. I, per tant, no tenim altra via que la política i la intervenció a través de la política. I també en la xarxa, perquè la idea que la política no pugui intervenir en la xarxa deixa la xarxa en mans de qui té més poder econòmic. I aleshores aquí és molt difícil trobar, l'art de prendre decisions aquí és trobar quins són els límits de la intervenció des de l'espai de la política sobre la xarxa. I a més havent de ser una intervenció global, és a dir, no es pot fer des de governs locals. I, per tant, això planteja molts problemes de governança, però és que també tenim molts problemes des d'un punt de vista de l'ordre econòmic o de molts altres, i que sabem que localment s'han d'enfrontar però no es poden resoldre. Augmenta la tensió, perquè augmenta el problema de la possibilitat de control, però també augmenta la llibertat. És a dir, és una relació que s'allunya de l'equilibri, més tensa, però no sé, jo penso que... El problema és que en la llibertat ens movem en el terreny de les possibilitats i del potencial, mentre que quan parlem del tema del poder econòmic parteix de realitats. És a dir, que les empreses ja les tenen, ja cotitzen, ja controlen les cultures i tot això. Però es diu que els bancs seran tot electrònic, no? Les oficines ja no. És contradictori, jo tampoc no tinc la pretensió de dir res. És a dir, hi va haver un moment a la Generalitat se'ns planteja la possibilitat d'arribar a un acord amb Google per digitalitzar la Biblioteca de Catalunya, la Biblioteca de Montserrat, els centres concertats de Catalunya, la de l'Ateneu, les grans biblioteques catalanes, els textos que estaven exempts de drets. I aleshores, quin és el dilema? Bé, ens interessa que la cultura catalana estigui disponible a través de la xarxa, digitalment? Evidentment ens interessa. Si ho hem de pagar nosaltres, quants anys trigarem? Ara bé, el problema és que fent un pacte amb Google, que el vam fer, en part per necessitat, perquè teníem l'objectiu de digitalitzar el nostre patrimoni, i ells assumien els costos, però esclar, en aquests moments això els dona a ells una capacitat de gestionar l'accés a aquests fons.
Per tant, en certa mesura, ens beneficiem d'una inversió d'un privat. El poder econòmic a però vegades ells va a favor. tenen un poder de controlar l'accés. Aleshores, quan vam prendre la decisió, diguem-ne, hi vam estar donant moltes voltes. I el que et passa a vegades en política és que no pots prendre la decisió sabent al 100% que és l'adequada, sinó que has de combinar una mica la reflexió amb la intuïció i has de fer una aposta, perquè de vegades aquelles que semblaven més progressistes acaben tenint efectes perversos que no havies previst i de vegades al revés no passa quasi mai. No? Però sí que hi ha aquest joc, no? És dir, que de vegades tens dubtes. No? Però jo tinc la impressió que encara estem en una fase de meravellar-nos, això va passar també durant la Revolució Industrial, de meravellar-nos davant les novetats del progrés. I aleshores està bé que ens continuem meravellant, però hauríem de començar a prendre consciència de què podem fer per garantir que l'ús de la xarxa no quedi massa condicionat per la voluntat del poder econòmic de perpetuar-se com a tal poder econòmic. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots per haver estat aquí i gràcies als ponents. Gràcies.